Un Mallorca que ja es prepara per a l'important partit de diumenge contra el València. Emma Calsina, bon dia, i ho fa encara amb baixes destacades. Encara hi ha jugadors que segueixen a l'infermeria del club. Exactament n'hi ha 3. Ens referim a Joan Sastre, a Josep Sanyella i Anis Salibur. Els 3 jugadors han tornat a votar avui aquí damunt la gespa de Sant Bibiloni, però després d'escoltar la xerrada del tècnic Vicente Moreno han partit directes cap al vestidor, així que tot fa pensar que els 3 estan descartats per al partit de diumenge contra el València. Un entrenament, el d'avui de matí, que ens deixa aquesta altra imatge. És la xerrada del central Antonio Raillo amb l'entrenador. Sigui com sigui, diumenge comença ja la segona volta de la Lliga. Arriba el tram decisiu de la temporada i els vermells saben que han d'espavilar si volen aconseguir la desitjada permanència a la primera divisió. Ja no s'hi val en fer bons partits, s'han de sumar punts. Així ho ha reconegut avui migdia en sala de premsa el Cucho Hernández. Es hora de que estos puntos tan importantes los empecemos a conseguir. Yo creo que de ahora en adelante ya no vale con estar cerca, con hacer buenos partidos y nunca llevarnos resultados. Yo creo que ya importa más los puntos que otra cosa. Y nada, como siempre hacemos cada fin de semana, iremos a por todas por el partido y haremos lo posible por conseguir los 3 puntos. Perquè sumant punts és l'única manera d'aconseguir la permanència. Diumenge contra el València s'ha de guanyar. Bueno, un rival muy complicado. Yo creo que el equipo viene con ese plus de Copa, de haber conseguido esa clasificación, y seguramente hará todo de sí para poder conseguir ese importante partido.